Mareta, Mareta, ahir vaig somiar que una No tornaràs mai més, però en les coses i en mi mateix hi hauràs deixat l'empremta de la vida que visc. No solitari, sinó amb el món i tu per companyia. Ple de tu fins i tot quan no et recordo i amb la mirada clara dels qui estimen, sense esperar cap llei de recompensa. Estenem la mà i no hi és, però la trobem en les olors, en les cançons, en una imatge d'aquell cap de setmana que vam gaudir, d'aquell dinar que vam compartir, i hi pensem i la recordem, i se'ns fa més present que mai. Ella us ha omplert de vida i us ha deixat una profunda petjada que us acompanyarà per sempre més. Cadascun de vosaltres és una petita part d'ella, que sumades l'una a l'altra perpetuaran el seu exemple des del fons de les vostres ànimes. I així, a poc, ella es convertirà en un gest, en una cançó, en un paisatge, en una olor que sentireu profundament i que us aportarà pau i serenor. Esperem que hàgiu pogut rebre les mostres de condol tan necessàries en aquests instants de dolor per la pèrdua. Mostres d'afecte que us uneixen en la seva memòria i que fan que ella sigui ja per sempre part de la vostra vida i vosaltres de la seva. Que descansi en pau i que per molts anys de salut la pugueu recordar.